Al principi del carrer Sant Pere. Avui comencem el programa recordant la primera botiga de xutxes de Terrassa. Fa 21 anys que he obert la Soc fill de Terrassa. El meu pare també era fill de Terrassa. Bueno, jo el que em va passar que abans que les criatures entraven i donaven la volta, però sobretot els més grans, com que s'omplien les butxaques, vam posar un taulell per evitar robos. I amb aquest record tan dolç, ui, que carn inclou. Va, comencem. Kobe, la mascota més estimada de tots els temps. Segons el seu creador, en Mariscal, era un gos. I tothom s'ho va creure. Sí, encara que ja fa temps que la ciutat és subseu olímpica, però ens ha agradat amb aquesta festa major portar simbòlicament el Kobe. Un dels punts més cèntrics de la ciutat ha canviat aquest any d'imatge. L'edifici de l'estació dels catalans, que tots hem vist des de petits, ja no hi és. La seva demolició va significar la desaparició del focus de brutícia que es va generar al seu interior. Només resta la clàssica barana de pedra, que formarà part de la plaça que ocuparà la zona entre la Rambla de Gara i el Portal de Sant Roc, zones que des del passat mes de maig tenen una perspectiva diferent. El vell edifici de l'estació dels catalans, que va ser inaugurat l'any 1921, ja forma part de la història de la ciutat. Els repartidors de butà van protagonitzar una vaga que va durar 15 dies i que va coincidir amb una onada de fred que feia més necessari que mai tenir butà a casa. Finalment es va arribar a un acord entre aquestes tres parts i es va pactar que el repartidor percebria 11 pessetes més per cada bombona de butà entregada, que feia que la bombona costés 82 pessetes. Amb aquest acord es va arribar al final d'un conflicte que va suposar pels vaguistes unes pèrdues de més de 7.000 pessetes per dia de vaga. Vinga, vinga. Hola, bona nit. Soc l'Antoni Font i Codina, vaig començar a treballar a la televisió de Terrassa l'any 87, a mitjans del 87, abans de l'estiu, i vaig estar-hi fins a començaments dels 90. I actualment estic treballant a Televisió Espanyola. Jordi Llong, periodista. Va col·laborar a TVT l'any 1987. El 2007 és director gerent de la Societat Municipal de Comunicació. Actualment, director de programes de coneixement audiovisual al Parc Audiovisual de Catalunya. Bona nit. Els presentem tot seguit una nova... Apa, nano, quins mitjons. Jo vaig començar, juntament amb altres companys del diari, en aquest cas jo vaig començar fent l'agenda. L'agenda amb la Teresa Romero la fèiem. A més, avui destacarem de forma especial... Era una novetat, un mitjà nou que desconeixies força, no? Nosaltres treballàvem en el diari, per tant, la premsa és molt diferent. Bueno, una descoberta, no? Tres galeries de la ciutat obren demà les portes a noves edicions d'art. Era un programa, diguem-ne, jo entenc que era un programa en el qual havíem d'omplir un espai i, per tant, l'allargàvem, no? Allargàvem el xiclet tot el que podíem, no? No donava per més, la gent de tampoc a Terrassa no és que sigui immensa, però bueno, en tot cas també és veritat que jo no havia fet mai cultura ni res pròxim, més aviat la meva feina com a periodista anava per altres cantons, i em va ajudar o em va permetre conèixer un món que desconeixia força, diguem-ne. Ahir dijous a les 8 de la tarda es realitza el que... Era bastant una cosa allò, vídeo, no? Muntadet, senzill, diguem-ne, que era el que podíem fer i així es vam començar. I era molt la sensació de que eres, feies la televisió amb una sabata i una espardenya, però tot i així, en comparació
amb el que eren les televisions locals, aquí veies que hi havia una voluntat de professionalització important des del primer moment, i aquest era un valor també. La careta del punt de mira és possiblement una de les caretes més llargues de la història de la televisió. No us ho creieu? Mireu, mireu. Marcador a zero. Hola, bona nit. Dimecres nit comencem un nou espai, un nou magazín informatiu aquí a Terrassa Televisió de Vallès. Un nou punt de mira. Avui de seguida vam posar en marxa un projecte, no sé si immediatament, però de seguida, que era el punt de mira. El punt de mira, que era un programa en què jo volia combinar els tres gèneres informatius, diguem-ne, no? El reportatge, l'entrevista i el debat, diguem-ne, no? O la tertúlia així més sobre un tema. Aleshores, el que fèiem en el punt de mira era intentar parlar de coses més d'informació, no? Aquí sí que em vaig oblidar del món de la cultura, i ho fèiem a través d'aquests tres gèneres, no? L'entrevista, el debat i el reportatget, diguem-ne, amb els mitjans que teníem, eh? Un temps ençà, el Nadal ha perdut el caràcter religiós i litúrgic i s'ha convertit en una gran festa consumista. Els més afavorits fins i tot gaudiran d'unes petites vacances, alguna platja de clima tropical o d'algun centímetre de neu al Pirineu. Jo del punt de mira n'estava content. Més enllà de que si ara em veiés diria, ostres, com punyetes presentaves això d'aquesta manera, no? Segur. Però jo no estava content, jo el feia amb ganes, diguem-ne, no? Hola. Alerta que al punt de mira passaven fenòmens paranormals. Hola. Hola, bona nit. Un dimecres més obrim l'espai magazín informatiu de Terrassa Televisió del Vallès, el nostre punt de mira. Recordo una de les coses que no era el punt de mira, una de les coses que a mi em va fer gràcia de fer era un documental que vam fer sobre l'Agustí Bartra. Que era una cosa més treballadeta, no hi havia pas presència en el plató, diguem-ne, no era més aviat un documental, però em va permetre conèixer un personatge que no era del meu món periodístic, en el sentit que no era del tipus de periodisme que jo treballava, però que em va atraure, i a més, doncs, el tenir testimonis de la família, la seva dona, l'Anna Murià, també, doncs, vídeos filmats per la família. Jo crec que allà vam fer un producte que a mi em va satisfer. L'any 1980 assistia al Congrés de Cultura Catalana que se celebrà als Estats Units, on pronuncià el discurs de Cloenda sobre el tema poesia i mite. Poc després, el 13 de febrer de 1981, Bartra rebé la medalla de la ciutat de Terrassa. Ara sí que no em voldria veure, eh? Ara no voldria veure cap vídeo d'aquells moments. Mira, no m'ho ensenyeu, però segurament em podríeu ensenyar una cosa que després alguna vegada he vist i que m'escandalitzava molt, que eren els mitjons blancs. Els mitjons blancs, era una cosa escandalosa, que dius, com podíem anar vestits d'aquesta manera, sisplau? I a més s'ensenyaven, sortien per la tele, que dius, home, podrien haver tallat el plano per un altre cantó. Bueno, ara em posaré vermell i tot, de vergonya de veure aquells mitjons o de pensar-hi. L'Àngel García, que era regidor a l'Ajuntament de Terrassa i en el qual sembla que, o em sembla recordar, que el Manel Reyes li va encarregar, engega, posa en marxa una televisió municipal i va crear una mena de comissió gestora o assessora. En definitiva, aquell grup, per dir-ho així, vam posar una mica les bases del que es va acabar dient TVT o Televisió de Terrassa. El Toni Verdaguer, el Lluís Labòria i jo ens coneixíem de feia molts anys i havíem coincidit perquè fèiem funcionar el Cineclub d'Amics de les Arts.
I clar, doncs, bueno, ells s'hi van dedicar, com aquell qui diu, professionalment, i jo, com que estava treballant a Televisió Espanyola, m'ho vaig mirar a distància. Vaig veure el naixement amb carinyo, diguem-ne, no? La sensació aquesta de que neix un nou mitjà de comunicació, que aquest mitjà de comunicació és de la ciutat... Bé, doncs tenim ara ja un temps molt limitat per acabar aquest debat i a mi m'agradaria encara fer una última afirmació categòrica que potser serà, segons com, la més punyent. Seria aquesta, que Terrassa és una ciutat que no sap parlar d'ella mateixa sinó és comparant-se amb Sabadell. Jo no sé, els terrassencs han superat... Era com una mena de col·laboracions molt esporàdiques i molt excepcionals, però sí feia algunes entrevistes a personatges de la ciutat. En recordo una de molt... Vaja, que a mi em va agradar molt, que jo m'ho vaig passar molt bé fent-la, en la Paulina Pi de la Serra. Com que tots som més o menys pretensiosos, sovint ens escau de pensar què faríem o diríem si ens trobéssim en un lloc d'una determinada responsabilitat. Qui de nosaltres, davant dels programes, la majoria dolents de la televisió, no ha pensat en allò que realitzaria si durant 8 dies li deixessin intervenir? Ja l'heu reconeguda, clar. És la Paulina Pi de la Serra. I aquest que heu sentit... En aquella època jo era molt d'Amics de les Arts, diguem-ne. I estava molt vinculat, bàsicament a través del Cineclub, que em portava amb això a la gestió, però jo hi feia molta vida, i la Paulina també, no? I per tant, i també aquella època que jo havia... una etapa una mica anterior en què jo havia estat treballant al Diari de Terrassa i havia estat treballant com a redactor bàsicament de cultura, doncs tenia molta relació amb el món cultural de la ciutat, i la Paulina era una patum claríssima de la cultura de la ciutat d'aquella època. Tot plegat. Potser jo tampoc no comprenia la ciutat. Carai, quines bosses plenes. Recordo que feia enfadar molt el meu pare, quan era molt jove, perquè li deia que si jo fos poeta no escriuria una oda de la ciutat, escriuria una sàtira. Escriuria una sàtira sagnant. Però després totes aquestes coses han passat. I doncs mira, ha passat com amb tants casos d'amor que hem acabat estimant-nos. De la mà del gerent del parc, Jordi Llong, la diputada ha visitat els platós i els serveis associats a l'audiovisual, en una de les apostes econòmiques més importants de la ciutat. Doncs una mica tornar a Canal Terrassa per mi ha sigut com allò, no? Roda el món i torna al Born. És a dir, després d'haver participat una mica en la seva gestació, ni que fos en aquesta mitja distància, passar molts anys desvinculat i veient-la de lluny, diguem-ne, tornar-hi a treballar altra vegada en una etapa ja molt avançada de la meva trajectòria professional, doncs era, bé, tenia una certa gràcia, no? Era com una mica una casualitat afortunada. Hi havia gent que els havia conegut en el moment de posar en marxa la tele, que encara hi eren, que no s'havien mogut mai d'allà, i de l'altra, clar, una sèrie de gent nova que per mi eren absolutament desconeguts i, per descomptat, una televisió molt més professionalitzada, molt més competent, molt més tecnificada que aquella que vam posar en marxa fa 30 anys, o quasi 30, no? I que era la que va engegar una mica amb una sabateta i una espardanyeta. Una de les coses que a mi m'agrada molt de la televisió, que avui la meva, són, doncs, el que en diríem els telenotícies, és a dir, els programes informatius. Doncs en aquell moment no hi havia ni el teu programa informatiu, que és tan bo, gràcies, ni els de TV3. Ens havíem de consolar dels programes informatius de la primera cadena i de la segona, i això anava molt malament. Sí, aprofitant també que tenim un autor, ens aprofitarem tots els nostres convidats, amb el Sergi, i tu suposo que amb en tot agradaria que t'estrenessin. Home, he estrenat tres coses, ja. He estrenat tres coses. Fora, una a Terrassa, als Amics de les Arts, una a Madrid i una a Barcelona. Tu somies que algun dia el Centre Dramàtic m'estrena? El Centre Dramàtic m'estrena, el de Barcelona. No, que aquí, el Madrid. Ah, tant me fa, ja. Per què? Home, havent estrenat a Madrid i a Barcelona, ja tant me fa. Em sembla que podrem estrenar finalment a Terrassa al Centre Cultural. Però vaja, vull dir que ja... Estrenant a Barcelona 3 setmanes programats, vull dir, suposo que la gent de Terrassa vindrà allà. Què és problema, també? A mi el que m'agradaria és estrenar de debò a Terrassa. Vull dir, fer-ho abans del Romea, fer-ho a Terrassa. I, sortadament, ho faig al revés. Després del Romea ho portem a Terrassa, no? Però...
Vale. Vinga, una mica de publicitat i campi qui pugui. Mesón de los Arcos, un racó emblemàtic a la plaça Vella de sempre. Des de 1941, un espai acollidor per les bones estones. El Mesón, servei i tracte familiar, al número 18 de la plaça Vella. Productes de mercat escollits amb rigor professional per una acurada cuina casolana. Mesón de los Arcos, per servir-vos. Anar al Prica era com anar a PortAventura, o encara millor. Porque tú tienes Prica. Prica! Ai, quin records el Prica. Per mi saps que anem a Terrassa, moltes felicitats. Pues per molts anys, moltes felicitats. Per molts anys i que segueix el programa endavant. Felicitats, per molts anys. Ah, bueno, moltes felicitats pel Canal Terrassa. Per molts anys, Canal Terrassa. Moltes felicitats pel Canal Terrassa. Com no? Mucha felicidad, moltes felicitats. Moltes felicitats, Canal Terrassa. Felicitats. Moltes felicitats. I espero que seguiu així molts anys, que ho feu molt bé. Doncs res, moltes felicitats, que seguiu per molts anys gravant i ja us intentaré veure. Moltes felicitats. Felicitats, Canal Terrassa. Ai, mira, felicitats pels 30 anys. Muchas felicidades, Canal Terrassa, desde los panameños. Moltes felicitats, Canal Terrassa.